Hola, què tal? Salutacions, benvinguts a una nova edició del nostre espai de l'entrevista. Avui parlarem d'activisme, de lluita no violenta, i ho farem en companyia de Gabriela Serra, activista social i durant una etapa també de la seva trajectòria, diputada al Parlament per la CUP. Gabriela Serra, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. És un plaer, aquí estem, amb el que es pugui. En el moment d'enregistrar aquesta entrevista, és dimecres, a 4 de març, vostè està convidada per l'Assemblea Local de l'ANC, de l'Assemblea Nacional Catalana, justament doncs, per participar de la projecció i el posterior col·loqui del documental Les nostres accions, el nostre poder. Què explica aquest documental? Bé, aquest documental fa una opció d'una manera molt clara per tot el que és l'estratègia de la no violència, amb el sentit de que la no violència no és una acció, la no violència no és un pensament, sinó que la no violència és una estratègia de transformació. I, de fet, del vídeo, amb diferents intervencions, amb diferents matitzacions, perquè, clar, dintre de la no violència hi ha diferents maneres, a vegades, de perfilar-la, però, en síntesi, el que l'ANC ha volgut fer amb aquest vídeo és fer veure i posar en valor tot el que han sigut les lluites no violentes i tot el que és la no violència com una estratègia de lluita per la transformació social. I d'això es farà. En aquest cas està molt centrat, òbviament, en el que és la lluita per als nostres drets i sobretot pel dret de l'autodeterminació i tot el que vam viure, però va més enllà, no es queda només amb això, sinó que ho plantejo, insisteixo, com una estratègia de transformació. Ho ha apuntat ja, doncs, aquestes diferències que existeixen doncs, dintre d'aquest paraigües de la lluita no violenta. També es parla de la diferència entre el pacifisme i la lluita no violenta. Què les diferencia? Sí. Això seria absolutament llarg d'explicar i complicat per la gent, no? Substancialment, el que podríem dir, molt sintèticament, és dir, hi ha una gran escola inicial que podríem dir que és la gran tendència gandiana que hi ha, que és, de fet, qui comença a parlar de no violència, que és un plantejament més holístic. Què vol dir més holístic? Vol dir aquell plantejament que és ètic-moral, vull dir que és una opció de vida, no només d'acció, sinó de vida, de pensament, de relació i d'acció. No? Gandhi era un no violent, el miressis per on te'l miressis, per dir-ho d'alguna manera. Hi ha una altra no violència, i aquí uns diuen si s'ha d'escriure junt o s'ha d'escriure separat o s'ha d'escriure amb un guió. Però tot això són d'aquelles coses que a vegades fan perdre molt de temps i tampoc aclareixen res. Hi ha una posició que és la no violència pragmàtica, que és dir, en aquests moments, i si volem transformar la realitat i si volem tirar endavant, no cal ser un no violent holístic com era Gandhi, sinó que optem per una forma de lluita que no sigui violenta, que no sigui violenta, per tant, i que és, de fet, la majoria de les lluites que hem fet al nostre país històricament són lluites no violentes, no? La vaga és un tipus de lluita no violenta, la manifestació és un tipus de lluita no violenta, l'ocupació és un tipus de lluita no violenta, el boicot és lluita no violenta, o sigui, són accions no violentes, però que no exigeixen que la gent que practica aquestes accions es declari un no violent holístic, no? I, per tant, hi ha un altre tipus de no violència, que aquesta ja és molt més tàctica, que és dir, bueno, en moments concrets no tenim prou força per plantejar-se, per plantejar-nos un tipus d'acció que no sigui no violenta, perquè si no, rebarem per tots els costats, no? La correlació de forces, per dir-ho d'alguna manera, fa que sempre els que tenim davant, els que tenen el monopoli de la violència, sempre podran més que nosaltres. I, per tant, deixem-nos de fer volar coloms i optem per una forma de lluita que és la que podem desenvolupar més i que, a més, és la que pot atreure també més gent. Vull dir que serien tres maneres d'entendre una mica el que és la no violència, no? La no violència global, esfèrica, polièdrica, una no violència més estratègica i una no violència molt concreta responent a el que és la correlació de forces que tens en cada moment. Per tant, doncs, a banda de diferents categories, per dir-ho d'alguna manera, podríem establir també diferents graus d'intensitat? Sí, clar, clar. A veure, hi ha gent que està per una no violència pragmàtica, per dir-ho d'alguna manera, que li pot semblar bé que estiguis amb una criatura. Hi ha gent que està per la no violència pràctica i que, en canvi, doncs, a vegades no té problemes amb acceptar certs nivells de violència, d'algun tipus de violència, no? Perquè aquesta és una altra discussió que no fem quasi mai. I és dir, no violència,
Gandhi ho recull d'un terme que és ahimsa. I ahimsa és Allah, que vol dir no, i imsa, que vol dir fer mal. Mm-hmm. Fer mal. Per tant, ahimsa, que és de Gandhi que es treu, aquesta no és no violència, és no fer mal. Si pensem de no fer mal, hi ha moltes maneres de fer mal. Nosaltres tenim molt, molt vinculat violència amb sang, violència amb coses materials i físiques palpables. I, en canvi, el no fer mal, en castellà no danyar, és molt important això, el no fer mal pot ser psicològic, pot ser emocional, pot ser econòmic, no cal que sigui físic. Hi ha molts tipus de violència. Hi ha molts tipus de violències i, per tant, hi ha gent que pot acceptar una no violència per resoldre un conflicte, però que, en canvi, no estarà tan aferrissadament plantada amb una no violència emocional o amb una no violència econòmica, no? Hi ha gent que li pot semblar bé que si tu no pagues el lloguer et desnonin, no? I, en canvi, els hi sembla malament que utilitzis la violència per resoldre el conflicte a Síria. D'acord? I hi ha una gent que et dirà, no, ni això, ni fer mal físic, ni fer mal material, ni fer mal moral, ni fer mal de cap tipus. Per tant, el no fer mal és un concepte que va més enllà del que entenem per violència. No? Ja ens ha posat un parell d'exemples pràctics per entendre's, però agafant també un de més actualitat o més proper en el temps i també doncs, des del punt de vista emocional, la revolta popular, per exemple, de l'octubre, un cop es coneixen doncs, les sentències als presos polítics catalans, seria compatible, aleshores, amb aquesta lluita no violenta? Evidentment, jo penso que sí. A veure, això també és un altre problema. La no violència no vol dir inactivitat, no vol dir passivitat, no vol dir posar-nos... No? Posar l'altra galta. No, en absolut. No? La no violència, en tot cas, vol dir no respondre amb violència, no respondre fent mal. Quan tu cremes un contenidor, el contenidor no el fas mal, en tot cas el fas mal bé, però no li fas mal al contenidor. El contenidor no és un ésser humà, no és una persona, no és un ent que estigui patint, simplement el fas malbé. Sí, no hi ha terminacions nervioses. Exacte. No, fer mal és una altra cosa. En el cas d'algunes dels aldarulls que van succeir en resposta a les sentències, en tot cas la discussió no és si allò és violència o és no violència. Això és un debat que ens enreda. I, a més, sol ser un debat que ve des de qui té el monopoli de la violència, des de qui té el certificat de poder emprar la violència a dojo, no? Sinó que, en tot cas, en aquesta situació, el debat és què guanyem i què perdem fent aquest tipus d'acció. Guanyem més o perdem més? Fer aquest tipus d'acció ens acosta més a la gent o ens separa d'alguna gent? Fent aquest tipus d'activitat aldarullera, això ajuda a que el problema s'entengui millor o no ens ajuda? El debat hauria de ser un altre. No, si això és violència o no és violència, perquè clar, quan qui et diu que és violència és qui t'està engarrotant i quan et diu que estàs fent una acció violenta és qui t'està tenint un ull i quan el que et diu que és una acció violenta és el que t'està patejant quan tu estàs amb una vorera, doncs el debat és una enganyifa. De fet, hi ha qui diu doncs, que, seguint aquesta línia, doncs, que pràcticament qualsevol acte de dissidència i fins i tot de desobediència acaba sent també violència. Fins i tot qui defensa això? Sí, clar. A veure... En aquesta línia del que comentàvem. Clar, qui sap o es creu profundament que té el monopoli de la violència sempre desautoritzarà el contrari dient que el violent és l'altre. El violent, el terrorista, el... no? Per tant, jo penso que aquesta és una altra de les trampes, no? Costa molt d'entendre perquè moltes vegades, i en tot el procés, això s'ha fet servir de vincular il·legalitat amb violència. I aquest també és un debat que és mentider, que és fals. Vull dir, l'aprovació de la llei de referèndum i de la llei de transitorietat jurídica que va fer el Parlament de Catalunya va ser un clar acte de desobediència civil respecte a qui? Respecte a les lleis superiors
la Constitució respecta el poder superior, Tribunal Constitucional, no respecta a lo que era el Parlament, no? Això es va voler dir que era un acte que s'havia violentat la llei. No, no, no s'havia violentat cap llei, simplement s'havia desobeït. Desobediència no és violència, en absolut. Ara bé, des del poder es vol fer equiparar els dos conceptes perquè així, amb un sol paquet, defineixes que el contrari, el miris per on te'l miris, és incorrecte. En última instància, el que està satanitzant és el dret a la dissidència. I, per tant, per al poder establert, el dissident sempre és el violent, sempre és l'il·legal, sempre és tal, sempre és qual. Això és el que hem de trencar. Per això cal ser socràtic. Cal pensar-se moltes vegades per què. Per què diuen això? Per què ens utilitzen aquest concepte? Per què satanitzen? Per què? Per què? Preguntant-nos-ho. Un qüestionament constant. Constant, constant. Mm-hmm. Obeir no és reflexionar. Per desobeir has de pensar-t'ho molt bé. I en general, s'entenen els beneficis de la pràctica, de l'exercici de la lluita no violenta? Ho dic perquè de vegades, i aquí al final pensa, mira, fins aquí hem arribat i cal respondre d'alguna manera més, doncs, més contundent, per dir-ho d'alguna manera. Bueno, a casa nostra tenim molts èxits de la lluita no violenta. Si comencem a veure totes les avantatges, totes les reivindicacions, tots els drets i algunes llibertats que hem aconseguit, ha sigut quasi sempre gràcies a l'acció no violenta i gràcies a campanyes molt fortes i molt punyents de desobediència civil. Vostè encara és molt jove i vostè se'n recordarà de que aquí vam tenir una meravellosa campanya de desobediència civil que va ser la insubmissió. Correcte, i tant. I els nostres joves van ser capaços d'afrontar el risc, d'entomar les conseqüències, d'entregar anys de la seva vida en aconseguir quelcom que semblava impossible, i és que el servei militar no fos obligatori a casa nostra. I això va costar molts presos i molts anys, això no es va aconseguir d'un any per un altre. Bueno, això és una clara victòria. Per la via violenta no haguéssim aconseguit mai acabar amb aquest servei militar obligatori, no? I per què? Perquè aquest tipus de campanya que va permetre conscientitzar, va permetre que durant anys s'expliqués a la gent per què servia l'exèrcit, quan costava l'exèrcit, quina era la funció de l'exèrcit. Això va servir perquè mares, nòvies, amants, pares, amics, germans, veïns s'ajuntessin en aquesta lluita de desobediència cara a la institucionalitat i, per tant, solidàriament estiguessin amb els insumisos, i per tant vam aconseguir que fossin milers i milers i milers de gent al llarg del territori de l'Estat, perquè era a nivell d'Estat, tot i que a Catalunya va ser una de les zones dels països de l'Estat que va tenir una influència grandíssima, la insumisió, doncs vam aconseguir això. I no només vam aconseguir que no hi hagués servei militar obligatori per a les futures generacions, sinó que molta gent fos capaç de descobrir que els exèrcits només serveixen per fer violència i per destruir. I això és important tenir-ho en compte. Sense deixar de banda doncs, totes aquestes qüestions, dèiem a la presentació, que vostè també va ser doncs, durant un parell d'anys, d'octubre del 2015 al 17, doncs, diputada de la CUP al Parlament de Catalunya. Per tant, tota la prèvia, per dir-ho d'alguna manera, després la celebració del referèndum fins al 27 d'octubre, l'aplicació del 155, doncs, vostè ho va viure de primera mà de molt a prop. Vostès creien, en algun moment doncs, van tenir la certesa o la sospita, millor dit, de com seria l'actuació de l'Estat justament per intentar evitar doncs, la celebració del referèndum de l'1 d'octubre? Jo crec que cada un partint del nivell de responsabilitat que ha d'assumir, perquè no totes les forces polítiques independentistes tenien el mateix capacitat de decisió perquè no teníem la mateixa posició dintre del Parlament. Però jo crec que cada un, des de la seva porció de responsabilitat, penso que va haver-hi un fet que no el van valorar prou bé, que va ser el nivell de bestialitat amb la que l'Estat era capaç de respondre. I jo penso que aquell 155, que sabíem que podia arribar, ningú el va pensar que podia ser tan fort com va ser. Crec que, tot i que sabíem que havien vingut els piolines i que teníem per aquí cossos d'inseguretat a dojo, no crec que a les nostres ments no estava present el nivell de violència que van ser capaços de desfermar el dia 1 d'octubre.
Jo penso que vam menystenir molt el nivell, insisteixo, de bestialitat amb la que l'Estat espanyol contestaria davant de del nostre desig de llibertat, del nostre desig de ser consultat respecte al futur del nostre país. No només això, sinó que també penso que va haver-hi una excessiva confiança en que Europa ens donaria un cop de mà. I això molts ja ho vam dir, jo mateix ho vaig dir, no esperem res d'Europa. L'Europa dels estats no té cap interès en defensar les nacions sense estat. A Europa hi ha moltes nacions sense estat. Si mirem França mateix, els bretons i els corsos, si mirem Alemanya, si mirem Itàlia, si mirem el Regne Unit, si anem mirant, a Europa hi ha moltes nacions sense estat. Per tant, era difícil pensar que aquests estats que tenen el problema a casa trencarien una llança, no?, a favor del nostre procés unilateral i del nostre procés de desobediència. Jo penso que això va ser un error. Jo recordo encara el president Puigdemont dient, bueno, Europa estarà, Europa ens farà costat. No, Europa ens ha fet costat o ens està fent costat amb una cosa que és molt diferent, que és l'aplicació de la justícia, que és molt diferent. Ens està fent costat amb com s'entén i s'ha d'entendre la rebel·lió i la sedició. Ens està fent costat entendre i ajudar a fer entendre què és terrorisme i què no és terrorisme. Ens està ajudant a fer entendre què és una aplicació de la justícia honesta, imparcial i objectiva i quina no la és. Amb això ens està ajudant. Però amb el dret a l'autodeterminació no ens ha ajudat ni ens ajudarà. Això ens haurem de guanyar. I per un activista de la no violència, llarga trajectòria com vostè, que hi hagi una taula de diàleg, és un pas endavant? Dialogar sempre cal. Una altra cosa és que dialogues, fins a on dialogues, i una cosa que és molt importantíssima és amb qui et recolzes per tenir força en aquesta taula de diàleg. Si ens pensem que el diàleg per si mateix i que les bones formes i que el dedicar hores a discutir temes que sens dubte poden ser importants, això pot anul·lar o pot no necessitar o pot prescindir de la mobilització al carrer, pot prescindir de l'acció contundent al carrer, estem molt equivocats. Aquest estat, perquè el dret a la independència, el dret a l'autodeterminació, no l'estem discutint amb el govern. El dret a l'autodeterminació és una lluita contra l'Estat, contra un Estat que amb la Constitució del 78 es va definir quin tipus d'Estat volia ser. Els governs passen, modifiquen, però l'estructura de l'Estat i el poder de l'Estat, aquest permaneix. I nosaltres tenim un Estat que no ens reconeix com a subjecte polític, que no reconeix Catalunya com una nació, que no reconeix la pluralitat de l'Estat espanyol, i per tant és contra aquest estat que estem lluitant. El govern podrà fer una gesticulació més cap a un cantó o més cap a un altre, però del que estem parlant és de com socavem el poder de l'estat espanyol del règim del 78. Allò que en diuen el deep power, no?, dels anglòfons, el poder subterrani. Exacte. Que no és tan subterrani, eh? Perquè quan aquest poder es converteix en una porra, en una bala de goma, o en aigua, o en gasos, o tal, es veu una mica el poder, d'aquest estat. Acabem. Al llarg d'aquest mes de febrer, a Cubelles s'està celebrant tot un mes de la dona, al voltant, òbviament, del 8 de març, motiu pel qual, per exemple, durant tot aquest mes entrevistem només dones que excel·leixen en els seus àmbits, però bé, centrat en dones. Fa poc, una companya seva, en aquella època del grup parlamentari de la CUP, de fet era la presidenta, la Mireia Boya, va publicar un llibre on, per cert, hi parla molt, molt bé de vostè, diu, és la seva mare política. Diu la Mireia Boya que cal feminitzar i fins i tot diu feministitzar, diferencia entre aquests dos conceptes la política. Entenc que hi estarà d'acord, cal feminitzar la política també. Evidentment, és imprescindible. Però per feminitzar la política, el primer que hem de fer és convertir-nos nosaltres en subjectes molt actius i molt transformadors. La denúncia serveix, és bo denunciar quan les coses no es van bé, però sobretot el que cal és l'acció. L'acció, la fortalesa
i entre nosaltres ser capaces de no només no deixar-ne passar ni una, sinó de fer valdre'ns a cada moment, en cada ocasió i amb cada interlocutor. Això és el més important. Bé, que es va crear un grup de WhatsApp d'algunes parlamentàries, algunes diputades, que es deia La Cobra. No sé si vostè en va formar part d'aquest grup. No, no n'hi vaig formar, no hi vaig formar part. Però era curiós perquè era transversal, vull dir, abraçava doncs, a diputades de diferents formacions i justament una miqueta doncs, per intentar doncs, això, de vegades doncs, intercanviar parers i calmar una miqueta doncs, la tensió que hi pogués haver, sobretot doncs, no per intentar inculcar... Jo no soc gens amiga dels WhatsApps ni de res d'això. Jo les coses penso que s'han de parlar de cara a cara, s'han de parlar al voltant d'una taula i els WhatsApps i totes aquestes coses fan molta por perquè són profundament perilloses i perquè són profundament manipulables. Per tant, hem de parlar obertament, hem de parlar amb els foros oberts, hem de parlar donant la cara i hem de parlar fent-nos valdre, això sempre. Doncs, Gabriela Seva, moltíssimes gràcies per parlar-nos amb aquesta franquesa i, doncs, i amb aquesta proximitat. Gabriela Seva, com dèiem, activista de la lluita no violenta, entre moltíssimes altres iniciatives, a més, doncs, també en el seu dia diputada de la candidatura d'Unitat Popular. Moltíssimes gràcies per haver-nos atès i per haver-nos acompanyat. Gràcies a vosaltres. I fins aquí aquesta nova edició del nostre espai de l'entrevista. Ens retrobem, com sempre, ben aviat amb nous protagonistes. A reveure.